Hola, em dic Laura i sóc de Torelló. Tinc un canal de YouTube que es diu Couch Polyglot i en aquest canal ensenyo diferents idiomes, entre ells el català. Una cosa que em passa molt sovint és que els meus estudiants es queixen que la gent no vol parlar-los en català. Molta gent dona per fet que parlen castellà i no els parlen en català. I, de fet, em sembla que és una llàstima i que hem de valorar que hi ha gent que vol aprendre el català i no hem de donar per fet que no el parlen. De fet, ja us dic que molts dels meus estudiants estan molt tristos perquè ningú els vol parlar en català. Llavors us recomano que comenceu les converses en català i si la persona no us entén, llavors us podeu plantejar canviar d'idioma, però no començar per defecte en castellà la conversa. Vaja, espero que us agradi aquest petit vídeo i ens veiem al meu canal de YouTube, Couch Polyglot. Que vagi bé! Adeu!